els termes que hauríem de moure són aquest més 3, que passarà restant, aquest més 2, que passarà restant, aquest menys 2x, que passarà sumant, i aquest més 3x, que passarà restant. Així doncs, ens quedarà 4x més x més 2x menys 3x igual a 25 menys 3 menys 2. Si fem les operacions, 4 i 1 i 2, recordeu que si no veiem el coeficient és un 1, són 7 positius. De negatius tenim menys 3. Més 7 menys 3 són 4. A l'altre cantó tenim un 25 positiu, un menys 3 i un menys 2, que són menys 5. 25 menys 5 són 20. Així doncs, ens queden 4x és igual a 20. Aquest 4, que recordem que està multiplicant a la x, ha de passar dividint. Així doncs, ens quedarà x és igual a 20 partit per 4. 20 entre 4 són 5. Així doncs, x igual a 5 és la solució. En aquest cas, la incògnita és la C i ens caldrà moure aquest i aquest terme. Així doncs, ens quedarà 7C menys 2C, aquest que passa sumant i aquest que també passa sumant. A l'altre cantó teníem el menys 8 i aquest que passa restant i aquest que també passa restant. Si fem les operacions, al cantó de l'esquerra tenim 7, 3 i 1 positives, que són 11. Tenim menys 2, més 11 menys 2 són 9. A l'altre cantó tots són negatius i donen menys 18. Així doncs, tenim 9C és igual a menys 18. Ara fem passar aquest 9 a l'altre cantó dividint. La C és igual a menys 18 partit per 9. Menys 18 entre 9 són menys 2. Menys 2 és la solució. Si ens donen una equació senzilla, podem optar
per utilitzar el mètode de tanteig o la transposició de termes. En aquest cas, si fem tanteig, podríem pensar que la x és un 2. Cinc per 2 són 10 i una 11. 11 no és igual que 16. No seria la solució el nombre 2. Com que ens hem quedat curts, provem amb un nombre més gran. Per exemple, el 3. 5 per 3 són 15 i una 16. 16 sí és igual a 16. Així doncs, x igual a 3 és la solució. També podem resoldre aquesta equació amb la transposició de termes. Primer passaríem termes sencers d'un cantó a l'altre. En aquest cas, el terme més 1 el mouríem al costat de la dreta, com un menys 1. Faríem l'operació que dona 15. Però ara necessitaríem moure aquest coeficient que està multiplicant a l'altra banda dividint. 15 entre 5 són 3. Evidentment, dona la mateixa solució amb qualsevol dels mètodes.